Hola, benvingut i benvinguda al darrer vídeo del nivell S, el C2 per tothom. Avui el que volem fer és parlar sobre la prova, ja que la tens ben aviat. Te la pots descarregar per internet per veure el model que tenim penjat. Aleshores, avui tenim a la Maria Passet, el Sergi Cercós, que ells dos, com a professors de nivell C2, ens donaran algunes pautes, et podran orientar de cara a l'examen. Si bé al darrer vídeo vam estar parlant sobre el que era l'expressió oral, avui ens centrarem i el presentarem el que és la prova. Aleshores, com bé sabem, la prova està dividida en 3 parts. L'àrea 1, que és el que correspon a l'expressió escrita, que té un 57% de valor a la prova final. L'àrea 2, que és l'ús de la llengua, un 16%, i l'expressió oral, que és un 27%. Anem a pams i comencem. A veure, primer de tot, ens arriba la prova. Som a l'examen, ens arriba la prova. Algun consell per començar o abans de començar? Respirar i prendre'ns uns minuts per llegir atentament les instruccions de cada tasca. Fonamental. Llegir la instrucció de la tasca i sobretot centrar-nos a fer exactament allò que ens demanen que fem. És a dir, si ens demanen que fem una notícia, doncs hem de tenir present que no ens podem moure o no ens hauríem de moure, si aspirem a l'èxit, ni un mil·límetre del que hem après que és la notícia. Ja tenim vídeos nostres en què parlem d'aquestes tipologies textuals. Per tant, per exemple, en el cas d'una notícia, com no hi hauria d'haver primera persona, no hi hauria d'haver valoració, ens hauríem de limitar a fer una exposició exactament igual. Aquí sí que jo el que recomanaria és aprofitar el nostre coneixement del món. Nosaltres, com a lectors, com a persones adultes, llegim diaris i, per tant, sabem què és i què no és una notícia. Doncs utilitzem aquests coneixements. Sí. I no intentar fer trampes ni colar textos que no pertoquen, textos valoratius quan la tasca és argumentativa, perquè ens equivocarem. El consell és llegir atentament i tenir clar què hem de fer, què ens demana la tasca. A la primera part de l'examen tenim l'expressió escrita on hi ha un primer exercici que és el de transformació, que seria pròpiament la notícia. Després tenim el següent, que és de síntesi i valoració. Vosaltres recomaneu començar un o l'altre? Penseu que cal tenir en compte potser els documents de cadascun i a veure com... A veure, l'examen és un examen llarg, per tant hem d'administrar bé el temps. Llarg, o sigui, no vull dir llarg de temps, sinó llarg d'extensió de l'examen. És veritat que d'entrada pot semblar que tenim molt de temps, perquè són 4 hores més o menys, em sembla, no? 3 hores i mitja. Per tant, això d'entrada sembla que és molt de temps, però... En pausa, En pausa. Però quan t'hi poses, veus que no ens sobra de temps. Per tant, jo el que recomanaria és fer algun simulacre abans a casa, amb la mateixa prova que hi ha penjada a la mostra del departament, i un mateix controlar-se el temps, perquè l'examen és manuscrit, i això és important. És que al final és com tot, és qüestió de pràctica i començar pel que et sembli que estàs més segur i que t'ajudi més a arrencar, perquè de vegades dius, ostres, ara, no sé, allò que aquell exercici que tu diguis, mira, aquí em veig més segur, però si tu has practicat abans... Abans que me'n descuidi, l'extensió és important. Jo volia parlar de l'extensió. El tema del recompte de paraules. Ens demanen en segons quin tipus de text han d'haver unes 300, 400 paraules. Com es pot gestionar de cara a l'examen? També, si tu has practicat a casa i tu coneixes la teva lletra i saps que 300-350 paraules són 30 línies, tu t'has de reconèixer amb la pràctica. I al final no has d'estar a l'examen allà i comptant paraules perquè és una pèrdua de temps. Si no es pot fer un compte a cop d'ull, no? Agafes 5 línies completes a l'atzar, calcules més o menys. Jo, per exemple, amb la meva lletra manuscrita sé que són unes 9
10 paraules per ratlla, doncs sé que 10 ratlles són 100 paraules, amb la meva lletra, no? Això cadascú s'ho pot fer. Però és una qüestió important en el sentit, no perquè ens hagin d'obsessionar, sinó, per exemple, la tasca aquesta que parlàvem ara, no? Ens demanen un article d'entre 350 i 400 paraules. Si en fem 410 no passa res, i si en fem 342 tampoc. Però no ens hauríem de moure gaire d'aquestes orientacions. Per tant, si ens demanen 400 paraules i en fem 800, tindrem un problema, i si ens en demanen 350 o 400 i en fem 100, doncs també tindrem un problema. Després el tema... I el títol. Una cosa que no ens hem de descuidar mai. El títol. Quan parlem del títol, què podem... Doncs bé, en cada exercici, en cada tasca, jo el que us recomanaria, o el que et recomanaria, és que deixessis a l'esborrany, fessis una ratlla o posessis títol, perquè al final tu et poses a fer l'exercici, l'escrit, i sí, tens present que aquell text ha d'un títol, però al final, amb els nervis, amb les presses, amb el que sigui, al final quan passes el text a net, moltes vegades se'l deixen i és una errada, perquè això rebaixa baixa curiositat. Sí. Després hi ha el tema de la sofisticació. Sempre estem dient, doncs, frases fetes o intentar algun recurs, citar algun autor o algun recurs d'aquests, doncs, recursos lingüístics d'aquests per enriquir el text. Algun consell que podeu donar? A veure, jo sobre les situacions d'autoritat, que és una ocasió excel·lent per aprofitar els documents de referència, perquè els documents de referència ens els hem de llegir bé, més d'una vegada, i els hem de reformular per incorporar-los al nostre text, que és un text nou, que per això la tasca es diu de transformació o de síntesi, perquè de l'entrada, i que introduïm els textos que llegim, n'ha de sortir un text nou. Per tant, això de les situacions d'autoritat és un bon moment per utilitzar aquests textos de referència. Pel que fa a la variació lingüística, doncs hem de procurar que el lèxic sigui variat, en el sentit que no utilitzem sempre les mateixes paraules, sinó que intentem utilitzar sinònims, que intentem donar expressivitat. Quan diem donar expressivitat, ens referim una mica a jugar amb la llengua. Som en un C2, per tant és al nivell del matís, és al nivell de la reformulació del que acabem de dir, de la precisió. Per tant, doncs, no ho sé, si estan descrivint un problema, per exemple, doncs podem dir és d'aquí d'on plora la criatura, per exemple, aquest tipus d'expressions que són pròpies de la llengua. I una bona manera d'omplir de sofisticació és llegir. Llegir, aprofitar... Llegir és bo sempre, però si tu saps que faràs un examen de C2, doncs llegir articles, llegir en llengua formal, llegir articles, llegir i omplir-te d'estructures, de paraules, de lèxic, de tot allò que et pugui servir. Perquè moltes vegades estem limitats perquè no llegim. Molt bé. Això seria la primera àrea, la de l'expressió escrita, la que té més pes de tot l'examen. Després passaríem al segon bloc, que és l'àrea 2, que és l'ús de la llengua. Té menys pes, perquè és un 16%, però tot i així hi ha 3 exercicis que ens els hem de mirar amb cara i ulls perquè cal tenir en compte com estan expressats, no? No sé si voleu comentar... Sí, aviam, tot el que puguem esgarrapar, que sigui l'àrea que pesa menys no vol dir que no hi hagin de dedicar esforços. I jo el que sempre recomano als alumnes és sobretot l'exercici d'omplir buits, que el llegeixin com si llegissin un text complet, que no anem directe, la tentació és anar-te'n sempre directament al buit, mirar la paraula d'abans, la de després i més o menys posar-hi el que et sembla. Jo crec que això és un error, perquè no tenim la visió de conjunt del text, per tant no sabem si en aquell moment necessitem un connector d'edició, un connector que marqui oposició, etc. Per tant, comencem a llegir com si fos un text normal, complet, vull dir,
i quan arribem a l'espai en blanc gairebé ens sortirà sol. Però- També s'ha de dir que no es tracta de posar-hi el mateix que en el text original. Sempre que funcioni no hi ha cap problema. Què passa si de vegades dubtes i poses dues opcions? Doncs que no... que t'hauràs equivocat. És una mica com les persones que posen els accents rectes, no? Exacte. O horitzontals. Dius, o ho marques bé... Davant del dubte, error, per tant, dues paraules no es tenen en compte, és a dir, hauria d'haver una única solució, per tant, només s'ha d'emplenar el 8 amb una sola paraula. S'ha de decidir per un sol. Sí. D'acord. Després volia remarcar que aquí a l'ús de la llengua hi ha dos exercicis. Un altre dels exercicis que cal tenir en compte és tenim l'exercici que hem de triar una paraula, és a dir, les paraules que en aquest cas no tenen relació. Sí, l'exercici 2, que no és correcte. que diu agafem el model que hi ha penjat, a la pàgina web del departament, diu... Sí, no? De les tres opcions, triar la paraula que no és correcta. M'agradaria insistir en això perquè ha passat en més d'un cas que de vegades, no? Suposo que per qüestió de nervis, la gent tendeix... Sí, però al final és el que deia al principi. Val la pena parar-se, llegir bé l'enunciat i veure què ens demana. Perquè al final, si nervis, és veritat, som en una situació d'examen, però no és una excusa. I menys quan tenim models d'examen penjats i sabem com és l'examen, com són els exercicis, per tant... I després hi ha el darrer exercici d'ús de la llengua, en el qual hem de col·locar una sola paraula que funciona per a les tres frases, igual que hi ha el joc aquest del trilema, que per tant, si coneixeu doncs, a Instagram, si coneixeu el trilema, doncs podeu accedir-hi i així us poseu a prova. Triar la paraula que s'adequa a les tres frases. Feu alguna recomanació o dieu, no, juga amb les dues frases i la tercera sortirà? Fa el mal dir, no sé. Sí, jo la recomanació que donaria seria que s'assegurin que la paraula encaixa en els tres espais, que no encaixa només en una frase o en dues, sinó que encaixi en totes tres i que l'escriguin bé. Sí. Perquè si la paraula és correcta però té errors, doncs no... Al final, pel que fa a l'ús de la llengua, si venim d'un bon segur, l'apartat de l'àrea 2 de l'ús de la llengua, sí que, òbviament, hem d'estudiar, hem de mirar, hem de fer, però el pes són les altres àrees. Sí. I finalment passaríem a la tercera àrea, que és la d'expressió oral, que en aquest cas s'han de llegir uns documents i a partir d'aquí fer l'expressió oral. Vam parlar en el vídeo anterior, però tot i així volia comentar que aquesta àrea té dues parts, el monòleg per una banda i per una altra banda és aquesta interacció amb els examinadors. Voleu fer algun comentari? Jo volia fer èmfasi en el tema de la interacció, que de vegades quan t'examines no hi penses, que tindràs allà dos examinadors que et faran preguntes. Sí, és veritat, no? Que un cop han exposat el monòleg, perden el rol, no? I no. La prova continua fins que no ens han dit molt bé, doncs... Això és tot gràcies. Això és tot gràcies. No perdre el rol fins al final, fins que tanquem la porta. Exacte. És molt important el rol, jo diria que és la mare del... Si el rol s'aguanta, es pot ser més o menys flexible en altres qüestions, però si el rol cau, cau tota la resta, segurament. Ho marca molt mantenir bé el rol. Clar, és mantenir, per tant, adequar-te a la situació, ser formal... No sé, hem estat dient diferents punts, no? Hem dit aquesta formalitat, i pel que fa a l'expressió escrita hem estat parlant de tenir cura, doncs el títol, l'explicació... La planificació, per mi és importantíssima, la planificació. Hi ha un exercici de l'àrea 1, que és el tercer, que és on l'examinant està més despullat, perquè és el de les citacions. A partir de dues citacions només hi ha això com a material de referència i és un article d'opinió pura. Per tant, aquí
només tenim les nostres eines. Aquí és on realment jo crec que es demostra l'autèntica competència lingüística, sobretot és en aquest exercici. En l'altre podem jugar més amb els documents de referència, tenim molta més orientació, no? Però en aquest estem sols. Clar, però que al final el C2 què és, no? Sí. Competència lingüística, expressió escrita i seria, aquest seria un reflex de... Aquest exercici seria un reflex Completament d'acord. del que es demana en un C2. Molt bé, doncs això és tot. Si teniu alguna cosa més a dir... Doncs res, jo només que tinguis molta sort. Molta sort per tothom a l'examen i molts ànims. endavant. Exacte. Molta sort. Que vagi bé. Adéu.